Centenars de persones que treballen en la universitat s'han concentrat aquest divendres davant dels centres i facultats per a protestar per les retallades anunciades esta setmana pel president del govern, Mariano Rajoy. Les mesures que afecten els funcionaris s'aplicaran a partir del pròxim dilluns. Mariano Rajoy va fer públic el passat dimecres un nou pla d'ajustos en matèria econòmica que contempla retallades per a les persones aturades, per als treballadors públics i per a les persones dependents, així com la pujada d'impostos. Davant d'aquestes mesures, els sindicats de la Mesa General de la Funció Pública Valenciana han convocat concentracions que s'han realitzat aquest divendres a les portes de les facultats i centres de treball, així com davant de la delegació de govern. Hem tingut la retallada del 5% del primer decret de retallades, ara ens lleven l'extra i tot això ha anat acompassat en el temps amb les retallades als pressupostos any rere any que han impossibilitat en el personal d'administració i serveis, per exemple, l'aplicació de l'acord de condicions del PAS 2008-2011, en el cas del personal docent investigador, la continuïtat en les promocions per a millorar la qualitat de la nostra universitat. En fi, és un pas més i un atracament més que ens fan els empleats públics i que no conduirà més que a empobrir el conjunt de la població. Al campus de Blasco Ibáñez, les persones concentrades en els diferents centres de la universitat s'han unit amb els treballadors de l'Hospital Clínic, la Conferència Hidrogràfica del Xúquer i la Conselleria d'Infraestructures, Territori i Medi Ambient en una manifestació espontània que ha tallat el trànsit de l'avinguda. Els membres de la comunitat universitària també han mostrat el seu rebuig cap a les retallades als altres campus de la universitat. A banda d'aquestes mesures, el Ministeri ha advertit a les universitats públiques, entre elles la de València, que aplique els ajustos aprovats pel govern de Rajoy. S'ha rebut fa 2 o 3 dies un burofax en la Universitat de València des del Ministeri d'Educació en Madrid per a anul·lar 56 places de promoció de personal docent investigador, d'ajudants i ajudants doctors a titulars. I el Ministeri diu que va posar un contenciós contra la nostra universitat. O sigui, l'atac és un atac continuat, permanent, i finalment els empleats públics i el conjunt de la població del País Valencià tenim que oposar-nos de manera més ferma encara del que hem vingut fent-ho a aquestes mesures que no duen enlloc. Els sindicats han anunciat més mobilitzacions en les pròximes setmanes.